Bé, hola a tothom. En aquesta ocasió us vull ensenyar el ventall que estic fent ara. És un ventall que és un picat de roser boronat. Com veieu, doncs, és un picat per mi molt maco perquè té com veieu aquestes flors i bé, per la meva manera de pensar, doncs estan molt ben situades i bé, quan el vaig veure doncs em va agradar molt. Jo tenia en ment fer un ventall perquè bueno, tenia aquest varillatge d'os i havia de buscar algun patró per poder-lo posar. Després va ser doncs quan vaig trobar aquest picat i em vaig decidir a fer-lo. El fet de fer-lo amb color negre doncs va ser arran d'un regal que em va fer el meu marit, que va ser aquest fil de brodar a màquina antic, com veieu que és de la marca Àncora, que per mi doncs és un fil molt bo, i al caure aquest fil a les meves mans doncs em vaig decidir a fer-lo de color negre. Una vegada vaig tindre el picat i vaig tindre el fil, doncs vaig començar a fer-lo. A mesura que anava fent, doncs vaig pensar que posar-hi aquest fil daurat doncs hi donaria una mica d'alegria al que era el patró. I vaig agafar un fil daurat de la Carme Espriu. Llavors, doncs, vaig anar fent. Veieu que en aquesta ocasió, aquest patró, en comptes de tindre tul, té trena vella, que com podeu observar doncs, és tancat. El picat és per fer en comptes de tul doncs, amb trena vella. I aquest fet doncs, va ser el que em va fer possible aquest any de guanyar a l'Arbós el premi de tallar i afegir. Si hagués sigut amb tul, doncs hi ha el premi de blonda. I si es fa amb trena vella, hi ha el premi de tallar i afegir, que és el que com que aquí faig trena vella, doncs em va donar aquesta possibilitat. I bé, aquí tinc el premi, que és aquesta xapa de plata, en el qual diu que a la Fira de la Punta de Coixí de l'Arbós del 2015 el premi de tallar i afegir. I la veritat és que em va fer molt feliç perquè no m'ho esperava i la veritat que a l'Arbós et reconeixin la feina que tu fas, doncs per mi és molt important i molt gratificant. Llavors, doncs, també us voldria agrair a totes les persones que em seguiu per internet o em seguiu pel YouTube, perquè la veritat és que jo no sóc conscient de totes les persones que em veuen, però quan anem a les trobades o vaig a algun lloc, doncs sou moltes les persones que veniu a parlar amb mi i em feu molt feliç perquè que tu faiguis una feina i faiguis el millor que tu pots, però que t'ho reconeguin, doncs és molt important i us estic molt agraïda de totes les mostres de suport i d'estimació que em feu quan em veieu. Dit això, doncs bé, continuaré amb el meu vano negre i bé, el resultat final, doncs, com sempre, ja us l'ensenyaré. Ara porto una mica més de la meitat, a veure si la cosa va bé i puc anar fent.